Bon vespre. Les quatre persones ingressades ahir a l'Hospital Carlos III i a Tenerife han donat negatiu en Ebola. Tots ells continuen ingressats a l'espera de conèixer els resultats de les segones analítiques. En el cas de l'infermer de la Creu Roja, el cas que més preocupava, s'ha confirmat que té malària. Mentrestant, Teresa Romero millora a poc i supera la infecció. Per altra part, la direcció de l'Hospital de Son Espases ha decidit habilitar un espai a la segona planta per acollir possibles casos de contagi d'Ebola. Us ho contarem avui, juntament amb aquestes notícies que resumim en titulars. El govern ha aprovat avui la iniciativa de traspàs de les competències en matèria de promoció turística als consells insulars. La proposta, que recull una demanda històrica de les institucions insulars, suposarà, segons ha explicat el conseller de Turisme, un augment del 450% de la dotació pressupostària en 4 anys. La intenció de l'executiu és que entri en vigor l'any 2015. Multes de fins a 7.000 euros pels bars i restaurants del nucli antic de Ciutadella amb terrasses a patis interiors. Per primera vegada en 15 anys, l'Ajuntament decideix aplicar la normativa que prohibeix l'ús mercantil de les terrasses del centre històric. Els restauradors avisen que el tancament d'aquests espais posa en perill uns 300 llocs de feina. La norma respon a una reivindicació dels veïns del municipi. Les filtracions d'aigua i la humitat posen en perill el jaciment arqueològic d'Extracapelleta, a Eivissa. Els tècnics han detectat greus problemes a la zona del jaciment on hi havia enterraments islàmics. El Consell de l'Illa invertirà 5.800 euros per solucionar les deficiències provocades per l'aigua de pluja i la humitat. El jaciment tornarà a obrir el mes que ve. I avui us contarem una història de pel·lícula. Frank Abagnale, el personatge que interpreta Leonardo DiCaprio al film Atrápame si puedes, ha trobat el seu millor imitador en Nicolás Gómez Iglesias, un jove de 20 anys que ha estat detingut per fer-se passar per un alt càrrec del govern per fer negocis milionaris. El seu engany el va fer arribar a conèixer Arias Cañete, Esperanza Aguirre, José María Aznar o fins i tot assistir a la proclamació del rei Felip de Borbó. I per històries interessants, les que es viuen aquí a Vilafranca del Bonany aquest cap de setmana. Tot el cap de setmana es fa aquesta fira de teatre infantil i juvenil, la 12a edició, i com veiem ara mateix al poliesportiu de Vilafranca ple de gent, no cap ningú, perquè aquí d'aquí una estona comença una obra de teatre d'una companyia andalusa de circ. Després entrem en directe i us contem més d'aquesta fira de teatre de Vilafranca. Bon vespre. Valery Karpin continua amb la sensació que el seu càrrec continua a l'aire, pese a la seva primera victòria la jornada passada. Un triomf que, segons el tècnic rus, ha servit perquè els jugadors recuperin confiança. Més tard escoltareu les reflexions de Karpin abans del partit de diumenge contra un nou vengut a la categoria, com és el Llagostera. Avui han deixat Cerva per entrenar només en el gimnàs. I les plantilles de l'Osca i el Cornellà han celebrat així en festes d'emprenyaments de 16 anys de final de la Copa del Rei contra el Barça i el Real Madrid. I en motociclisme, millor temps per a Jorge Lorenzo en els entrenaments lliures del Gran Premi d'Austràlia.